pólvora. La pólvora és la pólvora i els valencians la duguem en el cor. Visca els mestres coeters. La pólvora és la pólvora. És l'essència de les nostres tradicions i és l'aroma de la nostra sang. La pólvora és la pólvora. Llum i color. La pólvora és la pólvora. Que no s'acaben mai en la vida. La pólvora és la pólvora. Un gran orgull dels valencians. Que la pólvora es la pólvora, un gran sentimiento de los valencianos. Un beso enorme a toda mi familia de la Cuas. Ha arribat l'hora de desvelar esta acció des d'un principi. Miren, miren. No ha sigut fàcil arribar als nostres temps en l'ofici de mestre pirotècnic. Les dificultats i les diverses prohibicions, com la del rei Carles III i els seus senyors del Consell, que el dia 15 d'octubre de 1771 publicaven una cèl·lula reial que prohibia la fabricació, venda i ús de focs artificials en tot el regne d'Espanya. Un dur colp per als pirotècnics valencians que, amb valor i esforç, van superar totes les prohibicions emeses, una darrere d'una altra, fins als nostres temps. L'ofici de mestre coeter mai té un demà, només se sent el passat. Un ofici que només està en ell, quan la pólvora corre per les teues venes, quan la passió inunda tota la teua voluntat i la noblesa és la teua aliada. Per a la senyora alcaldessa Rita Barberà, una petició. Mire, mire. Esta iniciativa consisteix, senyora alcaldessa, en que destine un trosset d'espai per a alçar un monument dedicat a tots els mestres pirotècnics valencians. Un xicotet espai en la plaça de l'Ajuntament, catedral del foc valencià per excel·lència, on centenars d'anys han estat meravellant els mestres amb l'ancestral cerimònia harmoniosa de la mascletà, amb la seva màgia coetera i bon fer pirotècnic a milions i milions d'espectadors. Mi tierra es tierra de fuegos, tierra de artistas y tierra de maestros pirotécnicos. A vostè, senyor president de la Diputació, li demane el finançament. Poca cosa, no molts diners, perquè jo sé que vostè sempre té algun duret guardat per algun rincó de la Diputació. Mire. Durant anys s'han disparat en la plaça de l'Ajuntament milers de peces pirotècniques, entre elles carcasses atòmiques, carcasses cilíndriques, de canvis i gran luxe, carcasses de palmera amb tronc, totes elles confeccionades en peces de grans calibres. No haguera sigut possible el llançament d'estes carcasses cap al cel per al seu despertar màgic, sense els seus respectius canons, canons que avui descansen en la foscor i el silenci dels magatzems dels mestres, canons que al crit de senyor pirotècnic poden començar a traure els canons, donarien amb orgull per a construir un emotiu monument. La pólvora es un orgullo de los valencianos, que a mí personalmente me apasiona muchísimo. Es una locura estar al lado de mis amigos los pirotécnicos del hormiguero por la magia que contagia. Deciros a todos que la iniciativa de Daniel toca mi parte sensible, y es por eso que, conociéndolo como persona, seguro que alzará con ilusión ese monumento tan merecido a los maestros pirotécnicos valencianos. Va por vosotros. Sobre el monument en si dels mestres coeters, miren, miren. Sí, estan vostès sentint bé. Un muntó de canons. Canons reals que han disparat durant més d'un segle en eixa plaça. Canons
que estan preparats per a eixir novament plens d'orgull de tornar a la plaça, la seua plaça, sa casa, alçant-se apilats en forma de monument al mestre coeter. Canons dels nostres avantpassats, dels nostres mestres, que des del cel, de segur, un somriure els robarem, al veure novament els seus canons apuntant al cel, però esta vegada honrant amb orgull a tots ells. Canons convertits en monument que faran que els valencians i visitants recorden davall d'ells als mestres coeters valencians.